Quin és el paper de l'Estat? És una discussió. Quin és el paper de l'Església? De la iniciativa privada és una altra discussió. Que ens pareix que és d'avui, però és molt més vella del que pareix. Des del seu origen, els problemes són els mateixos. I l'altre problema és, efectivament, quins recursos utilitza el sistema escolar per a obrir perspectives noves o simplement inculcar-te les velles. El bo és això, la ruïna és allò, l'home és aixina, la dona és aixina, i això és el que l'escola vol transmetre, concert. Això podeu haver una diferenciació. A banda d'aquest aspecte polític n'hi ha un social, és a dir, de quina manera el sistema escolar, diguem-ne, camina en aquest itinerari en unes connotacions socials o en altres. Hi ha una escola per a pobres i una altra per a rics. Els pobres tenen escola, l'escola rural és diferent de l'escola urbana i quina presència tenen les dones en l'escola. Les dones com a xiqueta, les dones com a mestra. I en el currículum quines segregacions se fan de classe o de gènere.